Aquest és un programa d'ensinistrament de gossos que es fa aquí a Brians 2 i es fa a altres 4 centres de Catalunya. I un programa que, parlant amb els responsables, és fantàstic perquè tots els presos, a més d'estar molt motivats, se'n surten gairebé al 100%. I us explicarem per què. Per exemple, us presentarem el Paquito. Paquito, vine aquí. El Paquito, que m'he fet amic seu, és una de les estrelles d'aquest programa. Bueno, això té truc, eh? Mireu quin és el truc. Aquest. El Paquito és un dels 4 gossos que participen en aquest programa. I dos per parelles, dos interns, treballen amb el Paquito i amb 3 gossos més durant 4 setmanes. Fan exercicis com aquest que veureu. Per exemple, veureu que ara un intern, a més de donar-li un premi, el farà fer un circuit i el Paquito, que és molt obedient, un gos encantador, per cert, tan encantador que si el voleu adoptar, es pot adoptar, eh? Aquest programa té 3 potes, ja hem vist una, que és el Paquito, i ara en veurem una altra, una de les més importants, que són els interns. Interns com el Raül Guerrero, bon dia. Bon dia. Escolta'm, us veiem supermotivats amb aquest programa. Qui té aquest programa que no tinguin els altres que feu les presons? Bueno, a part de que venen els gossos, que aquí dintre és una miqueta complicat que vingui gent de fora i animals, la motivació és que és un vincle amb l'animal, que no crees amb uns companys. Llavors, doncs, bueno, és... No sé, com... no té explicació. O sigui, és una cosa que aquí dintre s'aprecia molt. Tant s'aprecia, també s'ho passeu, que, per exemple, tu t'has fet voluntari. Exactament. De l'entitat que us aporta els gossos. Correcte. Jo porto treballant amb Albert 4 anys. Jo vaig fer el curs i, bueno, me va agradar tant, que, bueno, pues, estic vinculat amb l'associació pues, fa 4 anys. I tant, que ja estàs pensant en quedar-te amb un gos quan sortis d'aquí? Quedar-me un gos i seguir col·laborant amb l'associació, sí. Doncs ja que has parlat de l'Alberto, anem a veure l'Alberto, que, per cert, l'he perdut. Alberto! L'Alberto Ayala és el responsable del Perro Verde. I què és el Perro Verde? Doncs és una entitat que cedeix aquests gossos. Escolta, ja ens hem enamorat i mig Catalunya del Paquito. Que bé, perquè està en adopció. Per tant, tots aquells que venen aquí estan en adopció, són gossos que necessiten una llar. Per això som el Perro Verde, perquè són gossos que ajuden a persones i necessiten una llar. Per això ens diem el Perro Verde. I aquí junteu gossos que les han passat, sí, diguem-ne, o han tingut pelut a la vida, sí, amb gent que també ho ha passat pelut i s'entenen perfectament. Perfectament. A més, són també individus que viuen privats de llibertat, viuen sense la socialització necessària, sense treballar certes capacitats emocionals que l'impliquin i que l'ajudin a reinsertar-se a la societat, tant pels gossos com per les persones. Els gossos han patit alguns certs maltractaments i els interns ajuden a que aquest gos es refaci una miqueta d'aquesta problemàtica que ha tingut i torni a confiar en les persones. Per tant, és una inserció laboral i una inserció social tant d'interns com dels gossos. Molt bé, enhorabona per la vostra feina. Res, moltíssimes gràcies. I és un projecte que ha donat 54 gossos en adopció i moltes gràcies també a tots els voluntaris i a la gent que s'implica des del centre penitenciari i tots els, bueno, els que ens ajuden a fer possible aquest somni, que al final és treure més gossos de protectores, ajudar-los a trobar una família adequada i, a més, fer una ajuda social a la societat a través dels interns, que també ells ajuden els gossos víctimes de la societat. Gràcies, Alberto. Moltes gràcies a tu. Escolta'm, us diré una cosa. Estem dins d'un centre penitenciari, estem a Brians 2, aquí en murs. Sembla que amb els gossos els murs hagin de caure, però realment ens trobem en un ambient que ningú diria que estem ara mateix en una presó. Javier, bon dia. Hola, bon dia. Tu ets educador d'aquí de Brians 2. Sí. Escolta'm, per què serveix tot això? Mira, el primer perquè els interns puguin sortir de la rutina diària. Els interns, al trobar-se amb els gossos, amb els voluntaris, amb gent que no estan habitualment, surten de la rutina. I a nivell terapèutic, nosaltres aquesta activitat l'utilitzem i ens serveix per treballar sobretot la motivació, per treballar l'adhesió al propi tractament, l'autoestima, l'autoimatge, segons quins delictes, el control, l'autocontrol davant del seu comportament. Per tant, és una activitat que ens permet que l'intern es posi a treballar per ell mateix. De tota manera, ara no és qualsevol intern el que es pot fer aquest programa. Hi ha dos tipologies d'intern ara mateix, no? Bueno, tenim interns que han comès un delicte violent, que nosaltres considerem dintre la família dels delictes violents, però també en aquests moments s'està fent amb persones que tenen problemàtica toxicològica. Depenent de quina sigui la problemàtica que volem tractar, fem més incidència en uns aspectes o en uns altres. No? Llavors, en aquests moments, sobretot el tema de la motivació i de l'autoestima amb els interns
que tenen problemàtica toxicològica és molt, molt important. No? El control de l'autocontrol, el control de l'impuls seria més dedicat a les persones que han comès un delicte violent. Gràcies, Javier. De res. Doncs ja ho veieu. Acabem amb el Paquito, una de les estrelles d'aquest programa d'ensinistrament que es fa, com dèiem, aquí a Brians 2, però que es fa a altres 4 centres de Catalunya. A Justícia no els agrada gens que diem d'aquesta presó Can Brians, però avui el que s'hi han fet és ensenyar cans a Brians.